Illa escrita. Altra vegada sóc al lloc mateix on sempre arribo. Joan Vinyoli. La mirada inventa el món, la llum. Aquí comença el naufragi de l'ombra. O la secreta deriva dels ocells. Sota la parpella, la matèria blanca. I la llum negra, eternitat suspesa. En l'aire com una música muda. Invento el temps i el seu viatge. Poema, areny i d'una líquida, tinta. El roc al peu dels núvols emergida. Altra vegada sóc al lloc mateix, on sempre arribo. La mar on viu. La filla del mes d'amant dels déus. I d'aquella grau bagassa del dolor que porta per nom melancolia. Tot és un lent ajornat, el clam. De la mudesa, tot és callar d'espera. Només se sentir una vegada fresa d'ales. El foc blanc i l'aigua negra que bateixen. El cor d'aquesta illa escrita només en un mar de silenci, la frescor. Només se sent una vaga fressa d'ales, el foc blanc i l'aigua negra que bateguen el cor d'aquesta illa escrita. Només, en un mar de silencis, la foscúria. Jaume Pont.